la gent, maellans, maellanes, amics de Maella i públic en general. El vídeo que veureu ara a continuació està relacionat amb el nostre querido Pablo Gargallo Catalán, un artista maellà conegut internacionalment. Però avui tenim dos veïns de la localitat de Maella en els quals han fet com una mica de col·loquio i han compartit algunes anècdotes i demés que saben sobre la vida de Pablo Gargallo. I, bueno, com sempre, Roser i jo, per favor, si necessitam la vostra col·laboració, la vostra ajuda, simplement aquí de baix trobareu, fique, subscribir-te de color roig, o de color roi, millor dit. Le donau al roi i després, si tots voleu que tots comunico cada volta que pugem un vídeo, le donau a la campaneta, apretau un fiquet totes i cada volta que fem un vídeo tots arribarà una notificació, un avís. Amics de Maella, ja ha pujat un vídeo i així ja estareu al dia en això. I bueno, sense més res que dir, tots passo en el col·loquiet que han fet avui entre Roser i els dos convidats que tenim, que són veïns de Maella. Des del canal Amics de Maella, avui tots presentarem a uns veïns de Maella, en este cas Santiago Alessanco i Miguel Estaña, i com que ja coneixeu, a Roser Quintana. No res, parlarem una miqueta de les anècdotes que ells tinguen sobre Pablo Gargallo. Pues bueno, ara tots toca el turno a vosaltres. Ja podem començar. Podeu començar. A veure, el que vulgui explicar algo que sàpiga, que vulgui explicar que la gent a lo millor no ho sàpiga. Una cosa, jo, abans de les anècdotes i això que puguem parlar, és una pregunta així entre nosaltres. Vosaltres creu que així a la vila la gent coneix de veritat la figura de Gargallo? S'ha parlat molt sobre Gargallo i s'ha escrit molt. O sigui, el que ha volgut interessar s'ha interessat. El que no ha volgut interessar... A mi me dóna la impressió de que, bueno, doncs estàs ti, sí, va néixer així i ja està. No, té una certa part s'ha donat a conèixer bastant per Gargallo. I sí, el que parlem s'ha escrit molt i està tot escrit, vamos. El que vulgui interessar s'ha mescat. Sí, no, està clar. El que passa que potser s'ha difundit molt poc, però ja de molts anys. Potser no l'han donat massa la importància que té a nivell mundial, com aquell que diu. És que jo crec que fora d'ací és l'escultor del segle XX. I a nivell l'estil que tenia, que era diferent a tots els que hi havia. Hi ha una entrevista a internet que està parlant un historiador de l'art, el que modera, i l'Onet, Jan Anguera, l'Onet de Pablo. Y en ese momento tener una frase que a mí es una hora y pico de entrevista que está muy bien. Y diuen una frase, penso que la diu Jan Anguera, que Picasso és a la pintura i a Picasso el coneix tot el món. Picasso és a la pintura el que Gargallo a l'escultura del segle XX. I Picasso, bueno, artista, tot el món. I a l'escultura un detall molt bo que va ser els buits. Que va ser un innovador. Que va ser innovador, que això és molt complicat a l'hora de fer alguna cosa nou dins de l'art. Sí, és lo negativo. Si agarres el peu, per exemple, un peu és lo positivo, quan pises arena a la playa, lo que queda és lo negativo, i és lo que va fer ell. Al revés. I a part fer tots els buits i en diverses siluetes se veia l'escultura pràcticament quasi sense fer-lo, o sigui, són detalls molt significatius. I després també les carites que feien, no sé si va haver de ser quan vivien això ja és una cosa que no la tinc massa segura, quan vivien en Picasso a París, que també hi havia algun escultor que se va juntar ells, diuen, africans, i els africans sempre feien les caretes d'això, i potser va copiar també tant Pablo Picasso com Gargallo en algun tipus dels africans. I també hi ha per ahí... Digui, això tampoc és una cosa per descobrir. No, és que hi ha moltes coses que no se saben. Que també li va fer... Que no se saben i cada cosa m'ho expliqui de la manera que... Que també li va fer mirar d'esta altra manera buidant, quan Picasso, com que van ser tan amics i van estar inclús vivint junts, quan estic pintant les senyoritas d'Avinyón.
quan estava pintant aquest quadre, Gargallo va dir, ostres, aquell ja anell per davant d'aquella nova cultura i, joder, l'altre va dir, jo això ho tinc que fer, però no pintant, o sigui, ho tinc No, que si fer... ja va morir jove, si hagués tingut 10 això anys més. l'obra de Gargallo és Monumental. molt interessant. Diuen que a partir del Profeta, que va ser de l'any 33, que va morir el 34, que Astillas, els que n'entenen ja veuen que ja n'hi canvia encara una altra etapa, una altra... I pobre, va i se mor. Va i se mor. Sabeu que... Això ho he trobat fa poc. Quan la guerra, en la Segona Guerra, ja va haver un tren que va estar donant voltes per França per no parar i llevar totes les escultures de Gargallo i d'altres. Ho van fer el govern francès per aconseguir que les escultures no se bombardearen o se les quedaren els alemans. Va haver un tren que va estar voltant fins que va parar la guerra i llavors es va tornar a París, que és quan Pierret i su mare se van trobar les escultures que s'havien salvat, perquè si no, a saber on haguera anat el poc que hi ha, que tampoc... I ara no de les anècdotes que dius. Bueno, jo sé una anècdota que me la va contar fa bastants anys una família de Maelle. Era família d'ell. I no sé si ho ha sabut algú, però vamos, me la van contar perquè era família d'ell i això. I resulta que quan vivien Picasso junt amb ells a les afores de París, pues anem quasi tots els dies a la casa de Pablo Gargallo. I claro, allí resulta que... La Petra està allà hasta el moño. Està allà, perquè claro, una cosa és que veguen un dia i l'altra que veguen allí a minxar, i claro, en aquella època tampoc no hi havia massa per minxar, i tampoc tenien tot necessitat. En plan de tertúlies, en plan de... Tot això. Bueno, total, que Pablo Gargallo li diu a su mare que com eren amics, per això los deixa vindre a Picasso i als que hi havia per allí. Diu, home, ja sé que són amics, però tampoc no tenen que vindre tots els dies així a dinar o a cenar o el que fer. Bueno, total, que Pablo Gargallo era una gran persona, però claro, això no podia dir-los als amics que no vingueren. I su mare, segons me van dir la família d'ací de Maella, segons me van dir a mi fa molts anys ja, que resulta que va agarrar uns quadros, que quasi no sabien ni de qui ni eren de Picasso, i va fer com un galliner i va ficar les gallines a dins. I claro, quan Picasso va veure que tenien les gallines a dins, que va fer com un corralet allà d'això, doncs ja no va llevar els quadros allà i ja se va separar una mica més del tema. És una que se conté d'aquella època. Els quadros de Picasso... Igual que quan va vindre la Pierreta així, el centenari de su pare, també ens va contar alguna historieta en aquests temps anuals. Historietes que, claro, que le conté a su pare quan era xiqueteta. Su bonita, deia, quan era su pare. Com va anar a donar-li aigua als cavalls, com se refredeia les mans al pou per calentar-se-les al pou. També devia estar l'aigua gelada, però per calentar les mans les calaia dins del pou. L'anècdota, per exemple, quan va comulgar, que es va fer la que tenia una foto d'ella, tenia una foto Pierreta a casa, que és la foto que hi ha dalt, que es va, després d'eixir de la iglesia, es van ficar els crios i se van rasgar els pantalons. I quan va arribar el moment de fer la foto, se va tenir que ficar la maneta així, per tapar el forat, que això no s'ho contagia la Pierret. Quan va estar així el... I tu que la vas conèixer, com era la Pierret? No sé, molt senzillita i molt agradable, una dona primeta, molt... Mi germana jo no la vaig arribar a conèixer perquè jo no estava a Malla. I va tornar quan el 50 aniversari de su mort, i le van fer l'homenatge molt majo, així, en una ofrenda de flors, que van venir totes les autoritats de Saragossa, vam fer un dinar, vam anar a dinar, vam fer una presentació molt maja així a l'Ajuntament, va fer un acte molt maco. I de quan se va obrar la casa, tu que vas estar per mi, també deu venir a haver alguna altra historieta, no? De la casa no, és que quasi, digo, es que te digo la verdad, casi no me acuerdo ni conforme era esta caseta.
No t'acordes, ja? I això que intervindre així, el que diu, perquè això eren dos casetes, això era una, i això era una altra. Quan se va comprar el primer camí, l'any 83, se va comprar la casa esta. Que és l'oficial, la de veritat. La de veritat. I este no se va poder adquirir, llavors, no la vam voler vendre. Ja, o sigui, se va añadir la part Va ser dos I aquí va haver les quantitats, jo me les sé totes també, però bueno, això si no són anècdotes, que igual estan escrites, que no és cap secret. Però aquesta caseta no va costar llavors a l'Ajuntament 1 milió de pessetes. I se va restaurar per quasi 7 milions de pessetes. Encara era família de Gargallo, els propietaris, quan la va comprar l'Ajuntament, o ja no? No. Ja no eren I família. després se va poder comprar esta i es va añadir un altre pressupuesto. Per 2.500.000 pessetes més. I se va tindre una subvenció llavors, l'any 86, de la Diputació, 1,5 milió de pessetes, i se va començar la restauració. La caseta aquesta es va comprar a mitges en la Piret. Ella va comprar la meitat de la Piret i la meitat de l'Ajuntament. Yo volia comentar una cosa que no sé si es verdad o no. Su padre lleva caballos, ¿no? Era conductor de diligencia. De la diligencia que feia servici a Maella Barcelona, de passatgers i de mercanciers. Maella Casp. No, Maella Barcelona. Maella Barcelona. Maella Barcelona. Era Maella Barcelona i per aquesta circumstància va tindre l'oportunitat de marxar a Barcelona. Als 7 anys que tenia Polvorello, tenia 7 anys quan va marxar a Barcelona. Jo, per lo que m'han contat, o per lo poc que sé, així hi havia en su pare, al millor, a la ferreteria, que era així al Puigeret, que hi havia una ferreteria. Una ferreria, això. Per mi, al millor, el tema del ferro, igual al millor de crio, lo va arribar a captar una mica, dic jo, Que fàcil, no? Que fàcil és. que podia ser fàcil, perquè que su pare lleva els cavalls, o que llevaria a la ferreria, pues a lo millor igual le va agarrar una mica la idea de com se fila del ferro, no sé. Primer vas començar en tipus dibujos, tipus esculturetes, com la que va fer per l'església de Santa Maria, als 14 anys, i després va fer un bany a una pena, que quan era molt xiquetet, abans de marxar d'ací, ja va fer un bany que va ser l'admiració en aquella època de la gent. El que passa que en l'erosió del temps i això va desaparèixer. Va treballar també a una ermita que hi havia a Santa Barbera, desapareguda, una altra ermita que hi havia, a la vora de Pòsits. I aquí va treballar, quan tenia és que Maia va estar en 3 o 4 ocasions per l'Orgall. Se va casar l'any 15, en 1915 se va casar, el 4 d'agost de 1915. La dona i la Magalí, Tascón. I a Horta de Sant Joan també va anar? Què? A Horta de Sant Joan també va anar Pablo Gargallo, quan va anar a Picasso a Horta de Sant Joan, o no va anar ell? No tinc constància de que van vindre així i té una foto que està dalt, que està al Parc de Catalunya, una torre que hi havia al Parc de Catalunya, aquella foto de com van vindre quan se van casar. La que dius tu, que és l'única foto d'una que està en un mas. Però això és el Parc de... Esa era en Suda, que tenim un mas que se no lleva la que està la dona de Pablo Gargallo. Que fa la foto ells. Deu fer la foto ell, perquè hi ha alguna família meva que ens conec. Va vindre en una tia abuela de Pablo Gargallo, que nos conta que tenia una... són anècdotes, que també nos conta ella que esta dona le va dir, com era francesa, le va dir, nosotros no nos acordamos de lo que pasó el 2 de mayo, le va dir. I l'altre ni tenia idea de lo que havia passat. El 28, ja no tenia idea de res, però la abuela le va dir que nosotros no nos acordamos de lo que pasó ayer. És una llàstima que Pablo Gargallo no se difundisca més per tot el món, perquè és que el complicat és el que comentem ara, és que a buscar un estil nou és que és complicat, per molt que el buscos és complicadíssim, i ell va... I a més en aquells anys, perquè parlam ja de molts anys, però jo sempre penso, per exemple, quan veiem els llibres la Quiqui de Montparnasse, si t'imagines la Quiqui, no, clar, però si la mateixa Quiqui fos xiqueteta, o la que era fet el xiquinín, com a un colgante, seria de lo més actual avui en dia. Muy claro.
O sigui, és que és tan moderno ja avui que imagina't quan ell realment vivia i van començar a fer això. És que tenia un servei i una visió de... Precisament avui està parlant així en un bar de Maella, que també era de la família de Pablo Gargallo, segons m'ha dit, ho sabia, que tenia algunes culturetes xicotetes del que dius tu. Sí, és que va treballar. I li vaig dir, pues té que ser ell, o sigui, perquè en aquesta època no crec que el pare de Quamà coses així. Va treballar quan estava més mal de salut, quan no podia... No, quan l'hora de canvi que va ser Maella, que va ser l'any 24 que li van aconsellar que vinguera a Maella a respondre de la salut a veure si podia guanyar i ho va aconseguir. Que va ser l'hora de canvi, perquè va ser quan va estar al 34 Reus, que va ser l'acte que les d'homenatge, que va ser quan va enfermar i ja està, es va morir, pobre. Bueno, doncs ara ja hem xerrat un ratet i bueno, si a la gent l'ha interessat i han descobert alguna cosa nou, no és qüestió de mirar llibres i buscar... El que tingui interès, I si hi ha algú que sàpiga alguna més, que ho és molt interessant, que avui dia estan els medios, està internet i està tot això que se calen a internet i troba de tot. I troba tot el que volen. no s'ho digui, clar.